Aquest dilluns 5 de novembre, i sota el lema Fem poble, fem casino, quasi una trentena de persones s'han concentrat davant dels jutjats de Granollers en suport i solidaritat amb la defensa del projecte i la persona encausada per l'ocupació del casino. La causa es celebra pel penal, ja que no hi ha denúncia per part dels propietaris i la persona encausada s'ha autoinculpat basant-se en la denúncia de la Guàrdia Urbana. Les persones presents han desplegat diverses pancartes per mostrar el suport al projecte del casino. El judici finalment ha quedat suspès, ja que l'advocat dels propietaris no s'ha presentat.